Hola a tothom, sóc en Jordi i us parlo des del Port del Comte, un dels punts més alts del Solsonès, on a vegades va bé pujar a aquestes latituds per tenir una mica de perspectiva i amplitud de mires, que a vegades ens fa falta. També estic aquí perquè Conscientia ara fa 6 anys, aquest 1er de setembre, i és una bona oportunitat per fer una mica de retrospectiva d'on ve i cap on va. Aquest any, seguint amb el tema de consciència crística, hem estat treballant el que és el balneari de consciència, aquesta presa de consciència des d'un entorn del bosc, des de la natura, com ara mateix aquí, també de les cures egípcies sènies, aquest treball energètic, i també el món del càtar, el món dels bons homes i les bones dones, que per sota tot està lligat, perquè tot va a les essències d'aquestes ensenyances ja que Jesús ens va portar. Per tant, per mi tot té un trellat molt sòlid, no? I que per mi dona molt sentit. Agrair també a la Mercè, que té cura de l'entorn de Conscientia, de les flors, que ens prepara coses dolces quan fem alguna activitat, d'aquests rams tan xulos que ens fa. També el Jaume, que en el seu moment va ajudar a posar en marxa Conscientia, i jo mateix que intento aportar el que millor sé de mi per cada moment. Seguirem aquest 7è any ja, una mica en aquesta línia, en el que ens porti i ens depari l'univers, però sí que seguint divulgant, seguint donant eines per a aquesta presa de consciència. Us ofereixo també poder fer activitats i tallers i xerrades al lloc on em digueu, em desplaço i ho muntem, no hi ha cap problema. Trobareu informació a la web o em contacteu, perquè una mica el treball que hem de fer és que cadascú vagi fent aquesta descoberta, aquesta tornada a l'essència, a la senzillesa, a la connexió, al ser, no? Al sentir, que tant ens costa a vegades, parlo per mi. Això són les eines que Conscientia i jo mateix vol aportar. Una de les coses que també he començat a treballar és tenir més cura del nostre cos, a part de l'alimentació, que ja sabeu que jo sempre dic que és una base fonamental, i aquesta salut conscient, també el treball amb el nostre cos físic, donant-li flexibilitat, donant-li força, donant-li robustesa, perquè al final és l'eina que ens suporta i ens permet estar en aquesta encarnació. Sense cos no estaríem aquí. Per tant, l'hem de tenir també molta cura d'ell, donant-li aquesta força i aquesta flexibilitat. Una mica cada dia veureu que noteu també canvis molt interessants i molt xulos. Perquè al final és el que us dic, es tracta de tornar a l'essència, no? Tornar a la senzillesa, tornar a el que un és. Quan intentem fer aquesta feina, el que intentem és que la nostra vibració sigui el més alta possible, que no apliquem aquest judici cap al món que ens envolta, no? Que acceptem aquestes situacions que ens venen. Tot això, veieu, són les bones pràctiques ja que Jesús ens va portar, i fent aquest treball permetem arribar a aquesta essència. El Carles, un bon amic, diu que nosaltres hem de ser fars en aquest món, no? I és cert, nosaltres des de la nostra ser, des de la nostra coherència, des de la nostra presència, des del nostre dia a dia, som un far que emetem cap a altra gent que pot ressonar amb aquesta missió que fem. I trobo que és una metàfora molt bonica, que és que no anem a convèncer de res a ningú, no anem a dir has de fer això, has de fer allò, has de seguir per aquí, has de seguir per allà, ni molt menys. Cadascú sabrà quin és el camí que ha de seguir. Però a vegades trobar un far t'ajuda a dir ai, mira, allà hi ha costa, navego cap aquí, mira, sí que allà hi ha un punt de referència, simplement sé que està allà, però em dona aquesta confiança. Per mi, cada vegada veig més clar que tots hem d'intentar ser aquest far per la resta de gent i de persones que ens envolta. Perquè, com us deia, els canvis els comencem des d'un mateix, des de l'interior nostre, i a partir d'aquí tot es propaga cap a l'entorn. Per tant, us recomano, treballeu de ser aquest far, mireu què teniu al vostre voltant, què us està dient el món, perquè és un reflexe nostre del nostre interior. Per tant, si sentim calma, vol dir que tenim una calma interior. Si sentim un neguit, si sentim alguna preocupació, vol dir que hi ha alguna cosa que no tenim ben resolta. I aquí són, ja sigui amb treballs energètics, ja sigui amb altres tècniques, amb teràpies, amb el que vulgueu, cadascú amb la que li ressoni, el mètode que li ressoni, ens permetrà anar descobrint què és el món intern que tenim i aquesta connexió amb aquesta font, amb aquest origen, que al final ens fa que transitem d'una forma molt més agradable, molt més planera, molt més sòlida en aquest món. Cada dia ens apareixen inconvenients, evidentment.
Cada dia ens apareixen situacions que ens destorben, evidentment, però si aconseguim tenir aquest arrelament, no? I això el cos físic ens hi ajuda, més aquesta connexió, no? Aquesta essència, doncs veureu que les coses es transiten d'una altra manera. Hem de passar-les, hem de viure-les, hem d'experimentar-les, però les veiem des d'una altra òptica i intentem veure quin significat ens donen per nosaltres i així seguir el camí endavant, que aquest univers esté preparat, no? I que és el nostre camí de vida i la missió que hem vingut a fer aquí en aquesta terra, en aquesta encarnació. Per tant, agraït a tots els que virtualment o presencialment us acosteu per Conscientia, amb mi mateix, i aquí estic, fent la meva llum, per al que li pugui ser interessant, intentant netejar els vidres del far perquè siguin el més nets possibles, perquè hi hagi el menys de contaminació possible, perquè la llum pugui ser la més original, i aquí estic. Per tant, gràcies a tots i seguirem fent entregues i ens seguirem veient aquí o al CERC, a Conscientia, o a Barcelona, o on vosaltres cregueu. Com sempre, gràcies pel vostre temps.